La desaparició forçada és una tortura constant i aquesta gent és gent que està arribant a una certa edat que veuen que tot això no ho podran assolir i que inclús te diuen només vull recuperar el cos de mon pare perquè li vaig prometre a ma mare, perquè ella va lluitar tota la vida. I clar, quan tu sents en aquestes persones, doncs tot això doncs te fa desconfiar efectivament de la justícia espanyola. I si hem d'esgotar, que és el que estem fent els tribunals espanyols, doncs els esgotarem i haurem d'anar per vergonya tots els espanyols als europeus.